Comença Poemes Express, el programa de poemes de la veu d'Alié. L'escola. Escola, escola, ets tan gran com la meva família. Estimada escola, ets un refugi com la meva casa i tan generosa com la meva àvia, i la meva classe és molt bonica. La Lucía de 5è B. El futsal. El futsal és un esport que es juga amb la bola del món en un terreny tapat, ple de línies flotant, blaves i de tots colors. Jugo amb equips de la comarca i no guanyo sovint. Bernat, de 5è B. Els ocells. No miris cap avall, mira cap amunt i veuràs els ocells volar ben amunt. Quan veus que el cotxe té una cagarrina, el portes a fer una dutxita. Quan et despertes amb el cant dels ocells, tens ganes de tornar al llit. Quina sorpresa, tenim un niu amb un al teulat. Jana, de 5è B.